Continuem amb aquest exercici d'aquí. Observem que és un hidrocarbur amb unes ramificacions i amb insaturacions. Hi ha dues insaturacions tipus doble enllaç i una insaturació tipus triple enllaç. Molt bé. Primer de tot, hem de triar la cadena principal. En aquest cas, la cadena principal serà aquella que tingui un nombre d'insaturacions major, més gran. Per tant, aquesta és la cadena principal. Una vegada tenim la cadena principal, el que hem de fer és posar nom. Això d'aquí és 1, 2, 3, 4, 5, és un pentil. És un radical, un substituent radical d'àcid carbònic pentil. I aquest és el famós metil. Vale. Una vegada tenim això, el que hem de triar és el sentit de la cadena. Sentit dret, sentit esquerre. I això ho fem mitjançant els localitzadors. Vale. Poso un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. Vale, ja veurem que la cadena principal és de no carbonis. El que fem ara és triar el sentit on la suma dels localitzadors per les insaturacions sigui el més petit possible. Sentit dret, cap a la dreta. Mireu, tinc una insaturació al carboni 2. Tinc una altra insaturació al carboni 4 i tinc una altra insaturació al carboni 7. Mentre que cap a l'esquerra tinc una insaturació al carboni 2, una insaturació al carboni 5 i una insaturació al carboni 7. Fixeu-vos, 7 més 4, 11, 12, 13. I aquí seran 14. 7 més 5, 12, 13, 14. Per tant, on la suma dels localitzadors és més petit, és en el sentit dret. Per tant, el que farem és esborrem els localitzadors sentit esquerre, la cadena queda numerada d'aquesta manera i el sentit de la cadena és d'esquerra cap a la dreta. I una vegada tinc això, que sempre és el que més dificultat comporta, ja podem posar el nom. Ja podem posar el nom. Com comencem posant el nom? Doncs pels substituents. Quants substituents tinc? Dos. Per tant, els he d'anomenar en ordre alfabètic. La M abans que la P. Primer va el metil i després va el pentil. On es troba el metil? El carboni 6. 6-metil. Molt bé. On es troba el pentil? També el carboni 6. 6-pentil. Ara has d'anomenar la cadena principal amb els seus corresponents dobles enllaços. Primer, on està el doble enllaç? El carboni 2 i el carboni 7. 2-7. Nona. Dient. On es troba el triple enllaç? El carboni 4. 4. I. Anem a repassar. 6 metil, 6 pentil, 2, 7, nonadient, 4, I. Quins són els auxiliars lingüístics aquí? La A aquesta i aquesta N que es posen perquè són I, D. Per què non? Perquè hi ha 9 carbonis. Per què 2, 7? Perquè el doble enllaç està al 2 i al 7. Per què di E? Perquè hi ha dos dobles enllaços. 4, I. Aquest és el nom de la molècula. Anem a aquest últim exemple d'anins. Aquest és un exemple complicat. ¿Vale? Veiem que és un hidrocarbur que té dobles i triples enllaços i que té ramificacions. Per tant, seria difícil triar la cadena principal. ¿Vale? Quina és la primera regla? Triem la cadena principal en funció de la cadena que té major nombre d'insaturacions. ¿Vale? Fixeu-vos, si agafem aquesta cadena d'aquí, aquesta cadena d'aquí té 3 insaturacions. ¿Vale? Però aquesta cadena d'aquí
també, és a dir, mireu, aquesta cadena d'aquí té 1, 2, 3 insaturacions, vale? Però, es veu un moment, perquè vull que ho vegeu bé, perquè aquest és un exemple que és complicadet, es veu una mica, aquesta cadena d'aquí, fixeu-vos que també té 1, 2, 3 insaturacions. Per tant, tinc empat entre aquesta i aquesta. Tinc empat entre aquestes dues cadenes. Quina era la següent regla? Doncs si hi ha empat entre aquesta cadena o aquesta cadena, els apunts posa que hem de triar la cadena més llarga. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tenim un altre problema, que les dues cadenes són igual de llargues. Quina és la següent regla? És triem aquella cadena on el nombre de dobles enllaços sigui més gran. I fixeu-vos que si triem aquesta cadena d'aquí, aquesta cadena d'aquí té 1, 2, 3 dobles enllaços. Mentre que si agaféssim aquesta d'aquí, fixeu-vos que només tindríem 2 dobles enllaços i un triple enllaç. Per tant, la cadena principal, en aquest cas, és aquesta d'aquí. Ja us dic que aquest és un exemple difícil, eh? Vale. Una vegada jo tinc això, el que haig de posar és nom. Ojo amb aquest substituent. Aquest substituent és de dos carbonis, per tant, si no tingués un triple enllaç seria un etil. Però com té un triple enllaç, això és un etinil. Etinil, perquè té dos carbonis i un triple enllaç. Etinil. Ara bé, aquest d'aquí té miga. Com anomenem aquest radical? Fixeu-vos que aquest radical, ho dibuixo aquí, seria el mateix que posar aquest. Seria el mateix que posar aquest. Fixeu-vos, l'únic que he fet és tota aquesta cadena, com hi ha lliure rotació d'enllaços d'un enllaç al voltant del carboni, ho he baixat. Vale? I aquest és un radical complex. Us en recordeu com anomenàvem aquests radicals? Doncs el carboni 1 sempre és el carboni que està més a prop de l'enllaç que s'insereix a la cadena principal. Per tant, això seria 1, 2, 3. Llavors, aquí hi ha un metil. I tot això és un propil. Per tant, com es diu aquest radical? Aquest radical es diu 1-metil-propil. 1-metil-propil. És un d'aquells radicals que són complexos. Eh? És un radical complex. 1-metil-propil. Vale? Molt bé. Ja tenim anomenat aquest segon substituent. Ara el que hem de fer és triar el sentit de la cadena principal, tot posant localitzadors. Vale. Si anem cap a la dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fixeu-vos, la cadena principal serà de 6 carbonis. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molt bé, fixeu-vos. Si jo agafo i faig el criteri de la suma dels localitzadors sigui més petit per les insaturacions, serà exactament el mateix. 1 més 3 més 5, 1 més 3 més 5. Si en comptes de per les insaturacions fem per als dobles enllaços, no guanyem res, perquè només hi ha dobles enllaços. Continuarà sent 1 més 3 més 5, 1 més 3 més 5. És a dir, 9. Per tant, continuarà ja havent empat. Quin era l'altre criteri? L'altre criteri és on la suma pels substituents sigui la més petita possible. Vale. Si jo vaig en aquest sentit serà 3 més 4, si vaig cap a la dreta serà 3 més 4, si vaig cap a l'esquerra també serà 3 més 4, 3 més 4, 7. Per tant, no podem fer res. Quin era l'altre criteri? Es tria el sentit en funció de l'ordre alfabètic. Ojo, aquí sí que ja ho podem triar, perquè segons l'ordre alfabètic el carboni 3 es troba a l'etinil i el carboni 4 es troba al 1-metilpropil. Etinil,
metilpropil. Si anéssim cap allà, cap a l'esquerra, el substituent que va primer en ordre alfabètic estaria el carboni 4 i el que va segon en ordre alfabètic el carboni 3. Per tant, el sentit correcte de la cadena, utilitzant el criteri de l'ordre alfabètic dels substituents, és el sentit dret. Ja us he dit que aquest era un exemple difícil, però no us assusteu, perquè és un exemple difícil, res més. Vale? Ara, ja passem a anomenar aquest compost. Com l'anomenem? Vale. On es troba l'etinil? El carboni 3, per tant poso 3, etinil. On es troba l'ometilpropil? El 4, 4. Obro parèntesis, obro guió, obro parèntesis. Com s'anomena tot aquest radical que es troba al carboni 4? S'anomena 1-metilpropil. Vale? Ara passo a anomenar la cadena principal. On estan els dobles enllaços? El 1, el 3 i el 5. Per tant, 1, 3, 5, hexa, trie. Analitzem. 1, 3, 5 és on es troben els dobles enllaços. De quan és la cadena de fils? Per tant, hex. Què és aquesta? Un auxiliar lingüístic perquè soni bé. Per què trie? Perquè hi ha 3, perquè hi ha 3 dobles enllaços. 3 etinil, 4 1 metilpropil, 1, 3, 5, hexatrie.